Ara és hora d'escriure la meva opinió. La meva opinió la puc fer aquí sota. Escriuré un títol que es dirà La meva opinió. I ara escric. Jo crec que aquesta consola Quan acabeu d'escriure, recordeu que si heu escrit en català o en castellà heu de seleccionar el text i dir-li en quin idioma està. En aquest cas és català, per tant res. Però hem de buscar aquest text i posar-lo en corrector per corregir les faltes que haguem fet. Ctrl+C, copio el text que he escrit i fixeu-vos que si torno a la pestanya del Moodle, aquí tinc els correctors. Jo he utilitzat text en català, per tant, botó dret, obre l'enllaç en una pestanya nova del corrector ortogràfic. I en aquest corrector tots funcionen igual. Clico l'espai aquest, Ctrl+V per enganxar i revisa. I fixeu-vos que us marcarà moltes cosetes. Per exemple, per què? Clico i veig que de les possibles solucions és perquè m'he deixat l'accent. Clico i se'm corregeix. Però m'he deixat l'accent. Carrer. Ah, clar, va amb dues R's. És. M'he deixat l'accent. Jugar. Clar, no porta una U. Jugar. Coses. Va amb una sola S. Un cop tinc el text corregit, selecciono el text, Ctrl+C per copiar, anem al Word, i el que farem és primer borrar l'antic, perquè estava ple d'errades, i enganxar el text corregit. I dir-li que aquest text és català. I efectivament ja no em marca cap errada. Si volem, ara podem canviar el tipus de lletra, etc. El que és la part de la meva opinió ho posaré amb una lletra de títol i més gran. No us preocupeu si el treball us ocupa 2 fulls. No passa absolutament res. Sobretot, aneu guardant de tant en quant i quan acabeu ho ensenyeu al professor.